Ai! Tu no tens una àrea al terra? Jo què sé, jo no la veig. No ho sé, potser l'han canviat, Tu et veus una àrea, Vic? No, sí que es veu una àrea, és un cercle de color groc. Ara la tinc, no? Bueno, ara te la veig, potser t'has activat alguna cosa, Perquè ara he activat lo de curar. Vale, l'altre és de velocitat, crec. Sí. Si no ho han canviat, l'altre és de velocitat. I els bàsics són per atacar, llavors. Sí, els bàsics són fer dany. I li estic tirant els bàsics als meus companys. Ah! Clar, a mi ningú m'avisa de res. No, tranqui. És una normal, ja farem competis. A veure si la Mires compra lo del disco duro, tio, i juguem, tio. Que aquest joc jo crec que li agradaria. Es posaria a jugar Mercy o alguna així, o qui sap, potser es posa a jugar... Això, mira, posa't darrere de la vagoneta. Ja està. Bueno, m'he mort. Vaig a baixar-me el volum una mica. Ves? La teva ulti és com un escudo, per dir una manera. Saps el que et vull dir? La meva ulti és un escudo. És un escudo que tires. No fas immortal a la gent, sinó que... com que guanya un escudo. Vale. A darrere, vaina. Hem de fotre-li, Bueno, ens esperem. Cuidado, tu no ets... Cuidado, vaina, que tu ets el curador, Ens hem d'esperar... Però què estem defensant? Tu i jo som senadors, són ells els que han d'avançar, o sigui que tu i jo no podem anar a fuego, saps? Bueno, però aquí estem defensant. Sí, bueno, no, defensant no, ells estan defensant, nosaltres estem atacant. Ai, per què no anem endavant? Conyo, perquè estem esperant el tanque, que ara ve. Ah, qui és el tanque aquest? La Night Slayer aquesta, pues em rebenta. Me han resucitado. T'he ressuscitat, amic. Gràcies. Vale, i aquest número que em surt aquí és a la penya que tinc vinculada, no? Sí, segurament deu ser això. Vale. I entenc que quan pulso la E... Potències les habilidades. Vale, i això és lo de córrer. Sí. Capturem? A dalt. A dalt terrat. Bona, tio. Tio, a que no mola el joc? No em diràs que no. No, no mola. Ai, calla la boca. Sí que mola, tio. Sí que mola i ho saps. Pues sí, és ironia. Ja. No, no penso ressuscitar, estem al costat del respawn. No val la pena. ¡Escudo! Vale? ¡Vamos! ¡Puta! Listo. Escudo más cura, som inmortals. He matat a la diva? Boníssimo. Aquest dispara ràfegues lentos, imagina. La teva? Ah, fes el botó de derecho. Amb el... Ja, Vale. ja ho he vist. Ja sé lo que és. Això em puja la gent, si hi ha un forat. Se'l tiren a sobre o algo. Estan disparant, no sé qui. L'últim moment. Tu si mors avisa'm, porfa. Fet fora aquell. Que la veritat és que crec que estic amb el mig de tot. Perquè han anat reapareixent ells i nosaltres no.
Me voy de ahí, ¿vale? Aquest el podem necessitar molt, pintes. Vale, tinc el botó encara. Bona, bueno. Queda Link. Tinc escut, el torno a tirar aquí a mi. Ep! Ulti! Bona, molt bona, Baena. Boníssima. Ah, m'ha rebentat. M'ha tirat una habilitat o alguna cosa. Te ressuscito? Bueno, he sigut troleada, ressuscitar-te? Tot s'ha de dir, M'he anat aquí. Ai, que mato la Widowmaker sent la Mercy. T'ha matat a tu. Ara estic jo només. Ara he de tirar enrere, no? Perquè... Necesitan mis habilidades. Vinga, amunt. Tenemos que seguir moviendo la carga. La Q és la ulti, vale. No puc jugar al TF2, i després... Estoy aquí para No pots jugar al TPS després d'això perquè... Sí, perquè tiro la Q, saps? Hi ha els controls, Buah, ves! Cuidado la Franco, que ens mata d'una al cap, Jo estic aquí vivint... Oh, m'ha matat. I a sobre va bé de FPS, vull dir Que sí? Jo vaig... No vaig a 144 perquè ara em baixaré els gràfics, però vaig a 90. Però tinc 87 de temperatura de la CPU, crec. Això és... 87. Sí, és molt, no? Podria estar una mica més baix, que no passaria res. Ja. Ja m'ho baixaré. Sempre, l'Overwatch sempre calenta molt. Vaya headshot m'ha Les fotut. plaques de pèls. No, bueno, Ui, que me maten, jo espero que no. Oh, hem però perdut. guanyat, no? No, hem perdut, Però si hem... No, perquè hem d'arribar al final, final. Després de la porta hi ha un altre. Ah, Yes. vale. Mira, jugada aquesta de cara. Continuar como equipo, no. Jo vull jugar amb tu. Ah, mira'm a mi, que jo m'he posat allà darrere. Vale, i amb el meu escut... Veus? Arribes a fer això i potser ens salvàvem, Potser ens salvàvem. No sé si la tenia o si no. Bueno, que no passa res.